El Gran Premi de Fórmula 1, que aquest cap de setmana s'ha disputat a Montmeló, ha reunit a més de 94.000 espectadors. Això només durant el dia de la cursa. Aquesta xifra ha incrementat en 7.000 respecte al Gran Premi de l'any passat. I per nacionalitats, la gran majoria dels assistents eren procedents d'Anglaterra, França, Alemanya, Holanda i Itàlia. Finalment, Lewis Hamilton s'ha endut la victòria després d'un pols vibrant amb Sebastian Vettel. Sigui com sigui, l'espectacle ha tornat a posar el país i la comarca en el mapa internacional. L'esdeveniment, que ha tingut repercussions en el trànsit de vehicles per les carreteres de l'entorn del circuit, però també ha tingut efectes positius en l'economia vallesana. Quantitativament portem aquestes xifres, però qualitativament veiem la implicació de molt més del territori, de totes les agrupacions que ens han ajudat aquí, tabalers, diables, restauradors, gent que de la comarca doncs, han estat protagonistes no? També d'aquest cap de setmana. I després, fonamentalment, per mi, aquest és el gran premi de la recuperació d'una figura capdalt, que és l'espectador, no? L'aficionat.